Bona vesprada, benvinguts al programa de futbol base de Tele16 Fort. Avui els oferim un resum de l'encontre corresponent a la categoria Alevi B que jugaven este passat dissabte en el camp de Morer l'Oliva contra el Bellreguard en la Lliga Safor B. Per part de l'Oliva, els jugadors que conformen l'equip són Hugo Mena amb el 1, Salva Gregori amb el 4, amb el 6 Jaume Escrivà, el 3 per a Ernest, el 11 per a Sabin, el 10 per a Hugo Ferrer, el 9 per a Romer, el 7 per a Alan, el 12 per a Manel i el 8 per a Idris. Pel que fa al Bellreguard, en porteria Marc amb el 3 Jaume, Francesc porta el dorsal número 4, el 5 és per a Bolo, el 6 per a Adam, el 7 per a Adri, el 8 per a Iker, el 9 per a Masic, amb el dorsal 10 Guillermo i amb el 11 Josep. Entrena el Bellreguard Juan Ángel Manzano, mentre que l'entrenador de l'Oliva és Juanjo Montparler. Arribaven els dos equips parells, més o menys en quant a resultats, ja que el Bellreguard havia guanyat només un partit i empatat dos, mentre que l'Oliva havia guanyat dos partits i empatat un. La resta es comptaven per derrotes en els dos conjunts. Una primera part amb molts gols i ens centrem en la segona, on el domini inicial era del Bellreguard, malgrat anar perdent de manera clara en el marcador. Així, amb moltes ganes, el conjunt visitant per a tractar de reduir distàncies al marcador. El primer avís arribava de la mà de Francesc, un dels jugadors més actius, sens dubte, de l'encontre, i la pilota que va just a la creueta entre el pal i el travesser. Ja en la primera part, Francesc havia tingut també dos pals més. El que calia sumar este, no hi havia sort per al conjunt de Bellreguard. En la següent jugada ho intentava Adam, també un altre dels destacats de l'equip del Bellreguard. La parada d'Hugo Mena, l'àrbitre havia donat la llei de l'avantatge, però va pitar falta, i en la treta posterior de la falta, Francesc xuta desviat. Llegada Adam, qui portava el perill a la porteria contrària, el seu xut i el rebuig d'Hugo amb dificultats. I una més al pal, qui si no, altra vegada Francesc, que veu en quan la pilota corre per davant de la porteria, però es negava a entrar. Primers compassos de la segona part, com diem, amb un clar domini del Bellreguard, però no trobava el més important, el gol. Una altra oportunitat per al Bellreguard, la treta del porter de l'Oliva, Hugo Mena, es queda curt. De primeres el remat de Francesc, però també sense conseqüències. Entre Francesc i Adam es repartien el principal perill que portava el Bellreguard. Ara era tort per Adam, amb el xut des de fora de l'àrea. Thank you.
i malgrat el domini del Berreguard, qui sempre que arribava a porteria portava perill era l'Oliva. Ho havia demostrat a la primera part i també en la segona, la treta de córner per part d'Hugo Ferrer i el remat de cap de Sabin per augmentar les diferències en el marcador. I este gol va enfonsar el Berreguard i la prova la tenim en la treta del centre del camp després del gol. Ràpidament furta el baló l'Oliva, molt viu, el Berreguard que havia baixat els braços i Romer aconseguís marcar pràcticament un altre gol en menys d'un minut. Altra vegada combinant els dos jugadors que més es movien en el Berreguard, Adam en francès, però topen altra vegada amb Hugo Mena. També bona actuació del porter de l'Oliva, sempre relleu el treball que va tindre. Ara era tort per l'Oliva, el xut d'Hugo Ferrer i desvia Marc. La treta de falta d'Alan i la pilota que se'n va fora. Qui ho intentava ara era Bolo per part del Berreguard, amb este xut des de fora de l'àrea. Ja en les postrimeries de la segona part ho intentava encara Adam i la parada d'Hugo Mena.
encara una aproximació més per al Bellreguard. En este cas, Jaume està a punt d'arribar a la pilota, però està més ràpid el porter del conjunt local. Va en atenció a este gol, bona jugada de l'Oliva i com remata Sabin perfectament, amb rosca, buscant de l'escaire de primeres, gran gol, demostrant la tècnica del davanter de l'Oliva. L'última oportunitat del partit seria també per a l'Oliva, el xut d'Idris i rebutja Marc. Resultat final, Oliva 7, Bellreguard 1. No obstant això, va ser un partit divertit en què el Bellreguard no va tindre sort, almenys mereixia haver fet algun gol més, però un resultat més ajustat. Això ha estat tot, la setmana que ve tornem amb més futbol base a Telesat Safon. With a little twist, turn your pretty red hair.